Durant els segles XVII i XVIII era habitual el consum de gel per a usos terapèutics, per refrescar begudes i per conservar aliments. Però com es produïa i s'emmagatzemava aquest gel? A la comarca de l'Urgell hi ha documentats 13 pous de gel. Avui som a Tàrrega i viatgem a la petita edat del gel. Això és l'Arqueopodcast. Arqueopodcast. El programa sobre arqueologia de l'Arqueoxarxa. Amb Jordi Vilà. Som al carrer del Pou de Gel de Tàrrega. Aquí a la nostra dreta quedaria la muralla medieval. I al capdamunt d'aquest carrer hi trobarem el Pou de Gel. Com sempre ens acompanya en Julen a la producció. Julen, com estàs? Com sempre començo amb una pregunta. D'aquest pou de gel en podríem fer glaçons per fer gin tònics? Doncs aquesta és una bona pregunta que podem dirigir-li a l'Oriol Saula, que és el director del Museu Comarcal d'Urgell-Tàrrega. Oriol, al segle XVII, que és quan es posa en funcionament aquest pou de gel, podíem demanar un gin tònic amb uns glaçons? Podíem demanar més aviat vi fred, vi refrescat amb glaçons, perquè el gin tònic encara em sembla que no l'havien la tònica no s'ha inventada. Però sí que hi havia el costum, que es posa de moda en aquesta època, de demanar les begudes fredes. Hi ha tota una sèrie de metges que fins i tot ho recomanen, hi ha tractats mèdics que en parlen, que el fred va bé per l'organisme. Hi ha d'altres que diuen el contrari, però hi ha una tendència general a dir que beure coses fredes gelades és bo per la salut. Per tant, el gel, durant els segles XVII, XVIII, s'utilitzava per refrescar begudes, per usos terapèutics amb les begudes. També. No sé si també allò que feies un cop també per posar una miqueta de gel. I als hospitals també era important tenir gel per febres, per fer baixar febres fortes, també a vegades per altres usos terapèutics que s'utilitzaven. Per conservar aliments, també? Per conservar aliments, també. Molt bé. Acabem de fer aquesta pujada pel carrer Pou de Gel i ens trobem amb un espai que és circular, no? Aquí tenim tot de pedres. Sí. Això és el punt àlgid del pou. Això és la boca del pou. Això és la boca. Aquí és per on s'abocava el gel i la neu que s'anava a buscar els geladors. Els geladors era un espai que era proper aquí al Pou del Gel. Estàvem en una zona que estava situada a uns 150-200 metres d'aquí, en una zona plana, on havien fet uns dipòsits amb parets i lloses planes a baix. Com unes basses. Com unes basses. Eren basses relativament no molt altes, i aquí aquestes basses estaven alimentades pel rec que creuava Tàrrega, i s'omplien aquestes basses durant els mesos de finals de tardor, l'hivern, i a la nit, quan gelava, aquella aigua quedava convertida en un bloc de gel, i al matí, a primera hora, abans que sortís el sol, hi havia una sèrie d'operaris de l'Ajuntament que agafaven aquests blocs i els pujaven amb carros fins aquí a la boca. Aquesta boca ara està tapada perquè ningú hi caigui, però en aquella època hi havia també unes grans lloses que eren operatives sobretot durant els mesos de primavera i estiu, però a l'hivern hi devia haver unes lloses més petites o segurament uns taulons de fusta que se'n retiraven, es baixava el gel a baix, i a baix aquest gel no es convertia en un gran glaçó immens, sinó que anaven fent capes, s'anava separant, ficant palla o d'altres tipus de brancatge vegetal perquè no es convertissi tot el gel en un gran glaçó que fos impossible després d'extreure. Aquest accés per introduir el gel quedava fora de les muralles. Sí, de fet, el Pou del Gel està construït fora de les muralles, a la falda del castell, és a dir, aquí al costat tenim les restes del castell de Tàrrega, per tant, era a la cara nord del castell, era un lloc ombrívol. Aquí a l'estiu, per exemple, tindríem les muralles del castell que durant les hores de migdia farien ombra. Per l'altra banda, per la banda est, a la nostra esquena ara, hi hauria la muralla, i per entrar al Pou del Gel, però no per aquesta entrada, que seria per abocar el gel i la neu, sinó per extreure el gel per vendre
ja en època en què estava a la venda aquest gel, doncs el que es va fer va ser un passadís per accés que travessava la muralla. És a dir que... Per tant, l'extracció es feia per un altre accés. Exacte. Sí. Aquí on estem ara només era el lloc d'introducció i si t'hi fixes bé, aquest cercle, que s'ha conservat bona part, però hi ha una part que de la propietat del costat i no s'ha conservat, fa una mica de pendent cap allà, però també al mateix temps hi ha unes canalitzacions que ara estan plenes de vegetació, però que el que fan és que si plou, l'aigua no vagi cap aquí, sinó que aquestes canalitzacions treuen l'aigua cap a fora. De manera que era fonamental que aquesta boca quedessi ben segellada quan ploia, sobretot, i després de cara a l'estiu. Doncs aquí, quan ja feia bon temps i ja no hi havia més gel, el que es feia era agafar les lloses com aquesta que tenim aquí, que fa uns 2 metres i pico de llargada, uns 60 d'amplada i uns 18 centímetres de gruix. Que portava l'Obèlix, això. Sí, doncs es ficaven aquí al damunt, de fet aquesta la vam trobar aquí, tapant part de la boca, es ficaven aquí al damunt i es protegia molt bé tota aquesta entrada perquè ni la pluja ni la radiació del sol poguessi accelerar el procés de desglàs. Hem de dir que era un negoci que podia donar molt bons resultats o ser un negoci ruïnós, el pou del gel. I, per tant, era un bé preciós que tenien aquí atresorat. Clar, perquè aquest pou de gel el va fer construir la paeria. Exacte. Tenim documentació que ens diu que hi havia intercanvi, que hi havia comerç del gel a principis del segle XVII, que hi havia, per tant, demanda de gel. Però encara no hi havia constància de l'existència de cap pou de gel, sinó que es devia emmagatzemar en algun espai més o menys ben climatitzat. Però després l'Ajuntament va dir, ostres, potser cal que tinguem un espai propi per emmagatzemar aquest gel i el va fer construir. Llavors, la paeria com explotava això, aquest espai? Bé, aquest espai era un arrendament que es feia i aquest arrendament funcionava anualment. És a dir, com ara s'arrenden les piscines, el bar de les piscines o la gent que porta negocis vinculats a espais municipals. Doncs hi havia un arrendament que es marcava el període en què la gent es podia presentar i, de fet, hi havia al costat de l'Ajuntament, uns porxos que hi ha a la plaça Major, on hi havia una espelma que s'encenia i durant les hores o el dia i pico que aquella espelma estava encesa, la gent podia presentar les seves propostes. Era com una subhasta. Era com una subhasta. I el que s'emportava a l'arrendament era el que oferia el preu més alt. Exacte. I llavors tenia l'arrendament en exclusivitat durant un any. I cada any es podia renovar, no? Sí, aquella persona li interessava, li havia anat del negoci. Hi ha alguns casos, que algun arrendatari, la cosa continuava. Però clar, això és arriscat, perquè pot ser que un any no geli. Perquè, clar, també, després ja parlarem de quan entra en desús el pou de gel, però hi havia anys que potser no feia prou fred. Abans ens explicaves les geladores, aquestes basses, que s'anaven omplint, però clar, era un procés, no? Com anava això? Entrava una mica d'aigua, es gelava, després es feia una altra capa, s'anaven fent capes, i després així, i quan tenien el gruix suficient, es tallaven els blocs. Però si no feia prou fred? Si no feia prou fred, llavors, mal assumpte. De fet, la persona que tenia el negoci, que havia guanyat l'arrendament, estava obligat a tenir gel tot l'any. Si hi havia una demanda... Tant si se'n feia com si no se'n feia. Tant si les geladores proporcionaven aquest gel com si no. És a dir, si ell tenia el pou del gel omplert fins a la meitat i a l'agost se li acabava el gel, havia d'anar amb un altre pou de glaç de Solsona o d'un lloc proper i comprar-lo i portar-lo cap aquí. Perquè tenia l'obligació de subministrar a la població. I si no subministrava... Doncs llavors hi havia multes, clar. Hi havia sancions. Hi havia sancions. Caram. Oriol, aquest pou, clar, sabem que a la comarca d'Urgell hi ha 13 pous documentats. Aquest pou, respecte als altres pous, té alguna excepcionalitat? És especialment gran, especialment ben conservat? Què podem destacar-ne?
primerament, és un pou molt ben conservat. O sigui, l'estructura bàsica del pou està conservada en la seva totalitat. L'altra cosa és l'accés. L'accés del pou, hi ha una part que es va destruir als anys 80 al construir una casa sense permisos i l'Ajuntament va parar les obres, però ja era massa tard, perquè s'havia destruït l'accés, que fins i tot hi havia una llinda, es veu, on sembla ser que hi havia la data de construcció. Això s'ha perdut. Però, per sort, es va conservar part de l'accés al pou del gel, que era un accés amb ziga-zaga, era un accés en forma de 4, i es feia així perquè cada passadís, hi havia 3 passadissos comunicats per colzes, i aquests passadissos, cada un d'ells estava tancat per una porta. Era important que no hi haguessi corrents d'aire, perquè si hi havia una corrent d'aire, per no afectar els canvis de temperatura. Accelerava, exacte, accelerava el desgel. I, per tant, aquest pou de gel es va construir una mica pensant en totes aquestes mesures de protecció del gel. Home, doncs a mi m'han entrat moltes ganes de veure el pou de gel. Així que, Julen, si et sembla, anem cap a dins. Allà hi trobarem el Joel, que ens explicarà el funcionament d'aquesta infraestructura tan important per la ciutat de Tàrrega. Acabem de traspassar el límit de la muralla. Ens acompanya el Joel Minguell, que és arqueòleg i tècnic del Museu Trepat. Hola, Joel. Hola. Explica'ns, aquest no era l'accés original, oi? Per on s'accedia al pou? Aquest accés és fet a l'època contemporània, és per on accedim ara al pou de gel. Per les visites. Per fer les visites i tot plegat, però originàriament l'accés del principi es trobava una miqueta carrer avall, i el curiós d'aquest accés és que tenia una forma de 4. El van construir així expressament per evitar, durant l'estiu, que era la temporada en què beneïen el gel al detall, per evitar que entrés l'escalfor del carrer. Aleshores, d'aquest accés, tenim aquí al darrere... Sí que tenim un tros, no? Aquí tenim un dels passadissos. Aquest seria el segon passadís. Exacte. Sí? Exacte. I després tornaríem a girar, faríem un tercer gir i ja ens encararíem cap a baix, cap al pou. Cap a l'interior del pou del gel. I aquest seria l'accés per recollir el gel. Exacte. Aquest és el lloc per on ells entraven en el moment de vendre el gel al detall. Durant les temporades de fred, tardor, però sobretot hivern, que era quan ells carregaven el pou del gel, això ho feien a través de l'obertura superior, la que hem vist abans amb l'Oriol. La que hem vist anteriorment amb l'Oriol, que allà és on el carregaven tot aquest gran volum de gel fins a deixar-lo ple fins dalt, o fins on tenien capacitat. I quan dius la venda de gel, aquí ens hem d'imaginar com si fos una parada, com un comerç, que la gent venia a buscar el gel i se l'emportava. Com anava això? Com funcionava? O sigui, creiem que funcionava com que hi podia haver aquesta doble funció, perquè tenim notícies en els dos sentits. Que en algunes ocasions es podia arribar a muntar com una mena de parada provisional a l'exterior del mateix pou de gel, però també sabem que hi havia vegades que hi havia venedors ambulants, per dir-ho així. O sigui, que venien a buscar el gel i després anaven passejant a veure qui volia gel. Exacte. Clar, i llavors no es venia tot el bloc de gel, sinó que podés venir fragments o a pes. Exacte. Perquè els blocs de gel això en deien pans, oi? Pans de gel. Exactament. Quan ells, diguéssim, que empoaven, que en diem, és el moment en què ells carreguen el pou del gel durant aquestes temporades de fred, ells carregaven en forma de pans de gel. Els pans de gel eren unes dimensions, uns blocs considerables, rectangulars, que ells així era com ho emmagatzemaven mentre no el beneïen. Llavors, quan arribava l'època de la venda a la menuda, que ho deien ells, llavors ho feien, trencaven aquests pans de gel i els venien amb unes quantitats més petites. Molt bé, doncs, si et sembla, anem a veure on s'emmagatzemaven aquests pans de gel. Som-hi cap a baix. Doncs vinga, anem cap a baix. I estem entrant ara al que seria el tercer passadís. L'últim tram del pou del gel. Que fa una miqueta de baixada. Tot això és original, aquest últim tram. És tota una paret i volta de pedra i, caram, quines dimensions. És realment espectacular. Quan fa això de diàmetre i de profunditat? Pels referents que tenim a la zona, és un dels pous de gel més grans que tenim a la comarca de l'Urgell. Aquest fa pràcticament 10 metres d'alçada des de la part baixa fins al coronament per 8 metres d'amplada.
Caram, sí, una sí, gran capacitat, si ens imaginem tot això omplert de gel. Escolta, i aquest pou quan es va començar a excavar? Vull dir, quan es descobreix, quan es fan les primeres intervencions... Sí, o sigui, el pou del gel va estar molts anys de que ningú sabia exactament què hi havia, o que hi havia ni tan sols el pou del gel aquí a Tàrrega, no? És una idea que s'havia anat perdent amb el temps. Perquè el nom del carrer, Pou de Gel, Carrer del Pou del Gel, sí. Dubtar, és posterior a la descoberta de la localització del Pou de Gel, o ja existia? O sigui, hi havia una part de memòria de que en algun tram del carrer hi havia un pou de gel. No? Però no se sabia exactament. La gent no sabia exactament el punt on aquest es trobava. Clar, hem de pensar que això es va començar tot a adequar a partir dels anys 2005, 2006, 2007. Es va fer un primer sanejament de tot el que és ara l'accés, perquè es van haver de fer unes excavacions, tot plegat, perquè al damunt de lo que és l'accés, en algun moment indeterminat de l'època contemporània, s'hi van construir un parell d'habitatges que emmascaraven tot el que era l'estructura antiga del Pou del Gel. Ostres. I el que estem veient aquí, veiem com uns accessos a la part inferior, però clar, es va construir, ens has dit, el 1611. El 1611 es però comença el a construir. 1624 hi ha una remodelació. Exacte. A què es deu aquesta remodelació? No estava ben construït, aquest pou? O sigui- Perquè la impressió és que està molt ben construït, està molt ben fet. A nivell personal de cadascú sembla que és un pou que no pot tindre falles per ninguna banda. Tenim una volta aquí dalt, fabulosa. Vull dir, és una estructura que és espectacular. Hem de pensar si, com el van construir, haver de fer un gran forat a terra, revestir totes les parets amb aquesta pedra, fer la volta, que és una volta per aproximació de filades, vull dir, tot això d'una complexitat arquitectònica considerable. Però, bueno, el que diem, el Pou del Gel es va començar a construir l'any 1611, sembla que es va acabar el 1613, o sigui, van estar un parell d'anys, i van funcionar així, una desena d'anys. Però, gràcies a l'estudi que s'ha fet, vam poder documentar que els diversos arrendataris dels primers anys es queixaven que la neu i el gel que s'emmagatzemava aquí es foneien molt ràpid, fins que... Clar, malament, llavors que el pou no funcionava adequadament. Clar, havien fet una gran inversió de diners municipals, que era un pou de gel municipal, que això és interessant de dir perquè n'hi havia d'altres que eren privats o de la noblesa o religiosos inclús, però aquest era municipal, llavors això, clar, havia significat una gran inversió de diners al municipi, perquè no només és el Pou del Gel, sinó que també són les bases que acompanyaven amb aquest Pou del Gel. Aleshores... O sigui, era una infraestructura compartida, les geladores i el Pou de Gel, podríem dir que era la mateixa infraestructura. Exacte, vull dir, són en espais diferents... I l'arrendatari explotava totes dues infraestructures. Exacte, vull dir... Per cert, l'arrendatari se li deia nevater? Pot ser? El nevater és un concepte que ha anat canviant una miqueta, que veiem a la documentació que ha anat canviant al llarg dels temps. Llavors hi ha vegades que a l'arrendatari mateix se li diu nevater i hi ha d'altres anys que se li diu simplement l'arrendatari. Però també, per exemple, es considera nevaters la gent que se n'encarregava d'utilitzar les bases per fer refredar i aconseguir els pans de gel, transportar-los, clar, vull dir, al final tot el personal que s'ha acabat vinculant d'alguna manera amb l'emmagatzematge o consum de la neu o el gel, en algun moment se l'ha anomenat nevater, tot i que tradicionalment va associat més a la persona encarregada d'això, d'emmagatzemar-lo i tot plegat, perquè és el que inicia tot aquest procés. Perdona, Joan, que ara m'he desviat, però estàvem parlant de la reforma que es va fer aquí el 1624. Llavors, el gel es fonia més del que s'havia de fondre. Exacte. Com es va solucionar? Per què? Quin era el problema i com es va solucionar? O sigui, per començar, tenim una notícia literal de les actes de l'Ajuntament que ens comenten que arriben a la conclusió que el Pou de Gel està mal construït. Literalment diuen això a la documentació. Això està mal construït. I s'ha d'esmenar. Hem de fer una inversió, perquè clar, aquí ja hi han fet una primera inversió, llavors no ho podem deixar perdre, hem de fer una reforma, que és una reforma però integral que afecta tot el Pou del Gel.
hem de pensar que aquests primers 10 anys que funciona, que està en marxa i que els diversos arrendataris es van queixant de que tenen aquests problemes, el gel es carregaria per la part superior, això es manté constant, però al moment de deixar els blocs de gel reposar sobre el terra, simplement estarien separats del propi terra per una capeta de palla o boll, que els hi deien ells, una barreja de materials orgànics per separar una cosa de l'altra. Sí, ara ens hem d'imaginar que els pans de gel venien per aquí dalt, o sigui, ara mirem cap amunt, veiem la cúpula, veiem aquesta obertura i des d'aquí baixaven. Exacte. Bueno, imagino que devien baixar amb una... A dalt del coronament hi ha 3-4 encaixos, que és on ells reposaven una grua que era muntable i desmuntable, que llavors ells és el que feien anar per carregar el gel. I aquí s'anaven disposant els blocs de gel separats del terra només per una capa de palla. Però clar, això era insuficient. Clar, llavors representa que s'anaven apilant aquests blocs, s'anaven fent capes i separant també els blocs de gel amb palla. Amb palla igual. Però què passava aquests últims blocs que estaven més en contacte al terra? Que en pic es començaven a desfer, el contacte amb la mateixa aigua acceleraven aquesta fosa del gel. O sigui que l'aigua resultat del degel, en contacte amb el gel, n'accelerava encara més la fosa. Clar, llavors entra en joc aquesta gran reforma que van fer al primer quart del segle XVII. I en què va consistir? En aquest moment el que fan és construir una gran banqueta correguda que recorre pràcticament tot el perímetre del pou del gel. Tot al voltant com si fos una bancada, eh? Exacte, ens hem d'imaginar una bancada a tot al voltant, excepte del canal de desguàs. Aquí darrere tenim una obertura, això seria el canal de desguàs, per on sortiria, que això de fet ja hi devia ser la construcció original. Exacte, tot això forma part de la construcció. Això és com dona cap a una mina? Exacte, és la mina per on desguassava el gel que es desfà. Aquesta aigua igualment s'aprofitava per alguna cosa? Sembla que donava els carrers d'aquí al darrere, que era una zona d'horts, això en el seu moment era fora vila, i sembla que això s'aprofitava per regar els horts. Vull dir que en aquella època no es desperdiciava res. I a part d'aquesta bancada perimetral, en el centre, ara estem damunt d'un reixat, d'un terra reixat, i podem veure el que hi ha sota. O sigui, l'estructura que es fa en aquest moment no només és aquesta banqueta circular, sinó que es fan un seguit de suports centrals, un completament enmig, llavors n'hi ha d'altres auxiliars al voltant. Llavors representa que aquesta estructura feta en pedra i lligada amb morter, perquè clar, amb el contacte amb l'aigua s'havia de fer d'alguna manera que resistís al pas del temps. Ens hem d'imaginar que sobre d'aquestes estructures fetes en pedra hi haurien col·locat tota una plataforma de fusta inclinada, amb forats, perquè amb el gel apoyat a sobre es pogués desfer. I vull dir, és molt interessant perquè durant les excavacions arqueològiques que es van dur a terme al Pou del Gel van sortir restes d'aquesta plataforma de fusta. Perquè la fusta es devia conservar més o menys bé, no sé si devia haver també una mica d'aigua. Vull dir, Tàrrega és molt rica en tema de pous i tot plegat, llavors és una zona que inclús al nivell freàtic puja. I va fer que les fustes, que no les devien retirar, es va conservar part de la plataforma. I sembla que a partir d'aquest moment la cosa ja va anar funcionant. Exacte. Tot i que, abans l'Oriol ja has explicat que hi havia èpoques en què no hi havia suficient producció de gel a les geladores i el gel s'havia d'importar, s'havia de comprar. Això comportava problemes, no? Eren riscos que havia d'assumir l'arrendatari, que ell s'havia compromès a subministrar gel, fes fred o fes calor, durant els mesos estivals. Sí, o sigui, tot el model de funcionament del Pou de Gel a Tàrrega, veiem, clar, està molts anys en marxa, llavors veiem que és un model que va canviant una mica, no? Però la idea principal era que o bé l'Ajuntament o bé l'arrendatari, depenent també dels tractes que tinguessin, es podien encarregar els uns als altres d'aprovisionar el Pou del Gel, tot i que principalment era l'Ajuntament el qui l'aprovisionava, perquè ell representa que et llogava l'estructura més al producte perquè tu el poguessis vendre. Però això va anar canviant. Sabem d'anys, molts d'anys, que se'n va fer càrrec l'arrendatari. Vull dir, va anar canviant. Per tant, l'arrendatari tenia el compromís de subministrar el gel i, a més, tenia el compromís de regalar
gel als caps de les cases de Tàrrega en festes assenyalades. Exacte. Era un gest, això ho assumia el cos la paeria, ho assumia l'arrendatari? És una clàusula que ens sembla molt curiosa, que hem trobat en la documentació. És com un regal, no? Per fer festa, en els contractes d'arrendament, doncs això, hi ha aquesta clàusula, molts anys, que especifica això, doncs, que sobretot per la festa major de maig, doncs que es donava una certa quantitat de gel a tots els caps de casa, perquè, clar, normalment s'associa al consum de la neu i el gel a les classes benestants i tot plegat. I diguéssim que també era una estratègia per tindre acontentades les classes populars, que potser era l'única vegada a l'any que podien gaudir de beure refrescat o de fer servir el gel per qualsevol dels usos que necessitessin. I a més de l'arrendatari hi havia altres figures que treballaven, evidentment, suposo, els venedors, els traginers, que devien ser els encarregats, els que s'encarregaven de tallar el gel, de serrar-lo. Hi havia també les figures dels pouers. Sí. Què eren aquestes figures? A què es dedicaven? Qui els nomenava? O sigui, els pouers, com passa amb moltes coses d'aquí del pou del gel, és un concepte o una posició de treball que va anar evolucionant. I al principi aquests personatges eren els que se n'encarregaven de fer gelar les basses i de generar aquest gel, i eren els encarregats de tot aquest procés previ de traslladar el gel, de fabricar el gel, entre cometes, pujar-lo fins aquí i carregar-lo. Aquesta era la seva feina primordial. I aquí veiem, abans hem dit que hi havia com 3 obertures. Aquí veiem una obertura que és com un camí, com un passadís. Què és aquest passadís? El pou del gel, una vegada ja havia deixat de funcionar com a nevera. Quan va ser això? Perquè va funcionar als segles XVII i XVIII? XVII i XVIII, exacte. Sabem quan va deixar? La data exacta en què el pou de gel de Tàrrega deixa de funcionar com a nevera, que és l'any 1785. El 1785 tenim unes notícies a l'arxiu, als llibres d'actes de l'Ajuntament, que ens diuen que les basses del pou del gel, que hem de pensar que estaven a l'exterior de les muralles, però molt properes a l'entrada, i sobretot al davant d'un dels portals d'accés a la vila, el portal d'Urgellet, que era un portal molt important, es fan ressò que les basses del pou del gel són perjudici a nivell de salut, per l'aigua estancada i tot plegat, que això porta malalties. I amb aquesta excusa clausuren el pou de gel de Tàrrega i en construeixen un altre, un de nou, als afores. Més lluny. O sigui, aquest és el pou vell i després hi ha un pou nou. Exacte. Tàrrega és un cas curiós perquè tenim dos pous de gel. I la justificació va ser per raons d'higiene o de salubritat. Sí. I això està demostrat que fos cert, que realment hi hagués problemes de salubritat vinculats a les basses? Clar, sobretot l'època medieval i l'època moderna són èpoques en què es té molta por a l'aigua estancada, als mosquits, les malalties, vull dir, és una referència constant en els documents. I vam pensar, curem-nos en salut... Sí, vull dir, clar, al final és aigua estancada en un lloc de pas, sobretot proper a un dels accessos portals a la vila. No sabem si fins al punt en què ells hi tenien aquella fixació, però evidentment no era algo tampoc salubre en aquest sentit. I també arribat al segle XIX, els pous de gel de forma generalitzada entren en desús perquè s'acaba aquella petita edat de gel i per tant les temperatures comencen a pujar i després també començarà la producció industrial de gel. I per això aquests espais aniran desapareixent. Però aquest espai es quedarà congelat en el temps i què passa als anys 30? I aquí ve l'explicació d'aquest passadís. Sí, o sigui, queda com el pou del gel així integrat en l'urbanisme de la ciutat, però tampoc fent-se una funció concreta. Vull dir, a nivell d'excavacions arqueològiques es va trobar que hi havia hagut freqüentacions puntuals de gent, algun foc, alguna cosa, però no es va fer un ús concret. Vull dir, a l'Ajuntament tampoc no hi ha cap més referència fins a aquest moment de la Guerra Civil, que en el moment de la Guerra Civil és quan obren un accés per poder utilitzar el pou de gel com a refugi antiaeri. Clar, en pic comença l'aviació feixista a bombardejar les poblacions de l'interior de Catalunya. Clar, s'ha de fer molt ràpid
la creació de búnquers i totes aquestes coses. Clar, de la mateixa manera que la gent aprofitava els cellers de casa seva, si podia, tot plegat, doncs l'Ajuntament de Tàrrega va incentivar la construcció de refugis en llocs concrets. I per tant es va reciclar aquest espai. Exacte. I aquí tenim un passadís, però els refugis sempre es diu que n'havien de tenir més d'un d'accés, en cas que per l'impacte d'una bomba quedés negat un dels accessos, que es pogués evacuar per un altre. Clar, aquí també sempre ens quedaria l'eixida per la part superior. Però a l'altre costat tenim una altra obertura. Però sembla que aquí es van quedar mitges. Sí, representa que l'accés aquell d'allà és el que realment s'utilitzava, però ja es bifurca en un moment. O sigui, tenim dos accessos potser per agilitzar també l'entrada. Pot ser, o per sectors diferents, perquè no sabem el lloc exacte on desembocaven. Però el que sí que és veritat que se n'anava a construir-ne un en la direcció oposada. Però és un procés que es va quedar a mitges. De fet, pràcticament el que van fer va ser enretirar les pedres originals del pou de gel que recobrien el terreny geològic de la paret i aquí es van quedar. No els hi va donar temps. És habitual en molts refugis antiaeris que es van quedar a mitges, amb mitges construcció, i aquest espai també té una altra particularitat que em fa pensar en el refugi 307 del Poble Sec, que després de la Guerra Civil aquell espai, degut a la humitat, va ser utilitzat també per cultivar-hi xampinyons. I em sembla que aquí també va passar, no? Va ser entre els anys 70 i 80? Sí, va passar exactament el mateix, perquè al ser un lloc així tancat, fosc, humit, era el lloc ideal per plantar-hi una xampinyonera. Llavors l'accés aquest que s'havia utilitzat durant la Guerra Civil es va reaprofitar i sabem que aquí això havia servit de xampinyonera. Déu-n'hi-do. Doncs és un espai amb molta història que us convidem a tots i a totes a venir a veure, a visitar, perquè aquí feu visites guiades. I a més, en Joel, que ha fet un estudi exhaustiu, sistemàtic d'aquest pou de gel, podeu trobar tota la informació en el seu llibre, que es titula... Descongelant la història. Descongelant la història. Magnífic el títol. Sí, exacte. Era el ganxo. Perquè he fet un treball fabulós a partir d'un munt de documents que ens expliquen aquesta història dels segles XVII i XVIII de Tàrrega. Una infraestructura molt vinculada a la ciutat de Tàrrega i que fa que els targarins i targarines estiguin molt orgullosos. Doncs veniu a veure'l i realment descobrireu una infraestructura magnífica. Això és l'Arqueopodcast.